M'agradaria que els nostres alumnes trobaren una oportunitat en el seu sector. El meu desig, prou de retallades en educació i apostar més per la investigació. A mi m'agradaria que la nostra societat valore més la formació dels joves. El meu desig, sens dubte, acabar d'una vegada per totes la meva tesi. El desig és que des del nostre campus seguim apostant moltíssim per el talent de tots els que l'habiten. El nostre desig per aquestes festes és seguir 20 anys més al teu costat.